A veure, a mi em van demanar les organitzadores d'aquesta jornada i del postgrau també, que els agradaria una mica que parléssim, ja per començar, del matí, de la part bio. És a dir, aquella part que sustenta una mica el rerefons del que són aquestes transformacions en direcció a què, no? Llavors, jo pertanyo al grup de professionals que treballem en ciències de la salut, i he vist que hi ha aquí la facultat també que fan infermeria i INEF, el que era INEF abans. Però clar, en temes de salut, a banda dels metges, que són els que tots coneixem perquè més o no som usuaris, i de les infermeres o dels infermers, doncs també hi ha professionals com els biòlegs, com sabeu, que també fan intervencions relacionades amb estudis, sobretot en el nostre cas d'epidemiologia, bueno, una mica com funcionen, no?, les malalties. També la psicologia, que jo pertanyo a l'àmbit de la psicologia, també té diferents dimensions, una és la més relacionada amb la salut mental, i altres també amb la salut ambiental, que és amb la i social, que és amb la que m'hi dedico jo més. I cada vegada en tenim més. Avui a última hora vindrà una antropòloga que també us parlarà de l'ús de l'espai o la vivència que tenen les persones en relació a l'espai i viceversa. No és que l'espai tingui vivència, però no només en relació a lo que és l'ús de l'espai, sinó també a la percepció. Què ens interessa amb el tema de per vosaltres, per gent que sou tècnics i que segurament teniu també moltes certeses, però també alguns dubtes o alguns interrogants. Ens interessa una mica situar alguns dels fonaments, no?, del que seria les necessitats humanes en relació a la vida quotidiana, que és on es desenvolupa en l'àmbit de les ciutats o de les viles o de les zones rurals, però sobretot en l'àmbit ciutat. I també ens interessa que coneguem o que coneixeu una miqueta altres iniciatives que no estan dintre del camp del que és les ciències o les arts més tecnològiques, més tècniques, per dir-ho així, sinó també des del punt de vista de la medicina o de la salut pública, no? Per tant, abans d'entrar, una mica parlar del per què m'han convidat a venir i després també convidar-vos a que pregunteu i comenteu tot el que vulgueu, no sé si quan acabi la ponència o al final de tot. Això em sembla que és el final, no?, que hem de fer. Sí? Vale. Primer, diferenciar, perquè ens entenguem una mica, el que és sanitat i salut pública. D'acord? Quan diem salut pública, en l'argot de cada una de les disciplines o de les ciències o dels sectors, diguem-li com sigui, no és que la sanitat no sigui pública, sinó que pública a nivell, bueno, això està en qüestió ara, però la salut pública ens estem referint a tot allò que passa abans d'emmalaltir, és a dir, a tot allò que pot passar o que succeeix, i amb això li diem els determinants de la salut. I en aquests estan l'espai físic, el medi ambient i altres molts que ara veurem. La sanitat seria la part de quan tenim un problema anem al metge, d'acord? Només és per diferenciar això, perquè si no, a vegades m'ha passat que hi ha com aquest desconeixement del que fa la salut pública, i de fet el que fa és treballar sobre els riscos per la salut, els riscos mediambientals, els riscos d'infeccions, seguretat alimentària, sanitat ambiental, promoció de la salut, és a dir, ajudar a que la gent desenvolupi hàbits de vida saludable, i per això veurem que ens va molt bé saber com són les nostres ciutats, quines oportunitats donen per fer segons quines activitats i pràctiques. Potser donaria una mica la idea del per què de tot plegat, no? És a dir, si s'han de transformar les ciutats, una miqueta, a veure on te la tinc aquesta, aquí. Per aquí, no? És a dir, ja no dic per a què, perquè hi ha moltes raons, i una mica pensant en el destinatari final, en aquell que o ens ha de significar un input per dir què és el que cal transformar i per què, i també per saber de quina manera repercutirà o tindrà un impacte sobre les persones. Nosaltres parlem d'impacte en salut, i en fins i tot a nivell de l'Organització Mundial de la Salut,
protocols bastant ben establerts de quina manera es pot fer una anàlisi de com impacta amb la salut de les persones. No impacta, pot impactar, vale? Veiem la diferència, pot impactar, després hi ha moltes altres variables, com la genètica, i això ho veurem ara, els entorns físics o altres tipus de condicionants, l'atur, les condicions socials, etc. Hi ha molts, molts que tenen a veure. Avui parlarem una miqueta més del que és l'àmbit ciutat. Per a les persones, estem parlant, nosaltres focalitzem en aquestes com quatre grans àrees, no? Una seria com és l'hàbitat, és a dir, com a qualsevol ésser viu, quin és l'hàbitat on es desenvolupa, amb totes les oportunitats i dificultats. Quins són els efectes o sigui, els efectes que pot tenir sobre la salut de les persones, quines condicions té aquesta població també que són més afavoridors o no de tenir un benestar o de disfrutar d'una determinada salut, a què li diem cohesió social, que segurament n'heu sentit molt més que de salut, no? És a dir, que vol dir dissenyar o definir els espais en funció de que hi hagi un col·lectiu determinat o de que hagi d'haver un col·lectiu determinat, què significa això després amb la convivència, amb els conflictes socials, etc. És una altra branca que també estudiem. I després el que li diem oportunitats és això, oportunitats tan físiques com espaials, però no, bueno, que poden donar opció a tenir relacions socials, a fer activitat física, a tenir espais verds, a tenir el tren aquí al costat fent soroll, etc. No? És a dir, quines són les condicions que ofereix a l'entorn de la persona per poder tenir això, desplaçament, si té desplaçament. No se'm sent per aquí? Vale. Si té un desplaçament, unes oportunitats de desplaçament, segurament podrà anar a estudiar o no, podrà anar a treballar o no, podrà anar al metge o no. És a dir, què significa de cara a la vida quotidiana de les persones les condicions externes, no? En quant a la cohesió social, parlem de cohesió social i després de salut, una mica perquè aneu veient des del vostre punt de vista en què us afecta o en què us pot afectar o quina aportació, tant com tècnics com a ciutadans, eh? Podeu posar a les dues barrets perquè tots som de tot, no? La cohesió social la definim una mica amb aquestes quatre grans eixos, no? És a dir, el tenir accés, és a dir, com es garanteix, de quina manera es garanteix aquesta cohesió. És un concepte molt difícil d'entendre, tots entenem el que és el conflicte social, però com és la cohesió, que és l'altra banda, per dir-ho així, ens costa una mica més de captar com es configura, com es desenvolupa. En definitiva, és un equilibri entre oportunitats i necessitats, per dir-ho d'alguna manera, que són les que tenim tots, no? A l'accés a l'ocupació i beneficis al creixement econòmic, és a dir, amb equitat, de manera que totes les persones puguin tenir això, accés a un treball, en aquests moments sabem que és complicat i el que pot significar això. La dimensió social seria aquest accés universal als serveis socials bàsics i altres tipus de serveis, per tant, poseu-vos en el cap que hi hagi una distribució equitativa dels equipaments, dels serveis públics, etc. La dimensió territorial és que ja també es considera, això és una definició que es fa des del programa Urbal, no sé si el coneixeu, que és un programa que es va fer des de la Unió Europea per col·laborar amb Amèrica Latina amb tot el que és el desenvolupament social, i és una de les darreres definicions que he trobat que defineix aquestes dimensions. Aquest equilibri territorial també amb l'anàlisi de les necessitats, amb la prestació també dels serveis, i la dimensió cívica, que seria aquella que es refereix una mica a la maduresa de la població en relació a les seves activitats ciutadanes, que no vol dir que una societat més evolucionada a nivell de democràcia més avançada sigui més cívica, pot ser justament el contrari. Per exemple, amb aquestes comunitats, al millor d'Amèrica Latina, en aquest cas que parlàvem del programa Urbal, doncs hi havia molta més capacitat d'autoorganitzar-se per donar resposta a determinats problemes de la comunitat que no passa, el millor podia passar en el nostre país, no? En temes molt bàsics com la canalització de l'aigua, és a dir, pensem que amb diferents nivells de desenvolupament d'una societat, aquest concepte de cohesió social també és diferent,
D'acord? És a dir, no tot és exactament traduïble a tot arreu igual. Igual que els conceptes de qualitat de vida també són diferents segons el punt de partida de la població o de la societat amb la que estem parlant. D'aquesta manera intentem una mica fer entendre que la connexió, igual que vosaltres teniu molt de cura amb l'impacte mediambiental de les vostres intervencions, també hi ha un impacte social de les intervencions, però és que hi ha un abans que també s'ha de tenir en consideració i que té unes característiques particulars en un lloc com un altre. Una de les coses que nosaltres proposem fer, que ja ho veurem una mica més endavant, és que quan fem una anàlisi de la realitat sobre la que intervenir, s'analitzin també, abans d'intervenir, les característiques de la població, les seves expectatives i les seves necessitats, i també des d'un punt de vista de cohesió social i de salut. Ara entrarem en el tema de salut. Això que us deia, la salut pública, no estem parlant del que és atenció sanitària, estem parlant de tot allò que ens pot fer malaltir. D'acord? Llavors, des d'aquest punt de vista, que és el que més coneixem potser, que és l'edat, el sexe, els factors constitucionals, la biologia, per dir-ho així, no? Les càrregues genètiques i demés, mireu tots els altres que són determinants. Això no vol dir que siguin causa o efecto, vol dir que són, poden ser precipitadors i més si se sumen un amb l'altre. Per tant, tenim des dels estils de vida individual, això vol dir si camines o vas tot el dia amb cotxe o vas amb transport públic, si menges o no menges bé, si fas exercici, si tens determinats hàbits de vida saludables, que és el que ara es matxaca molt des de l'àmbit de la sanitat, una mica amb tota la vessant aquesta més preventiva, no? A banda d'això, que es pot aprendre, es pot adquirir en el moment de la infantesa, no? amb la família o amb l'escola, després tens les possibilitats de que el teu entorn físic et faciliti o no desenvolupar aquests hàbits de vida, que tinguis un transport públic adequat i no necessitis el cotxe, que estiguis vivint en un lloc on hi hagi aquests accessos i no estiguis vivint en una urbanització que necessites per força agafar el cotxe, etc. Veieu que hi ha una relació una miqueta també, una és la part pròpia de dir jo ho vull fer d'aquesta manera i l'altra és les condicions una mica que puguis tenir al respecte. Si pensem, per exemple, amb gent de, no sé, amb problemes de discapacitat o amb persones grans, doncs veieu que hi ha afegits amb això que necessiten potser un altre suport extern per poder seguir fent aquests estils de vida saludable, no? Si tens mercats de fruita fresca i verdura a prop o has d'anar per força al supermercat, etc. Vull dir, tot això té a veure una mica amb els serveis que estan disposats al teu voltant perquè puguis desenvolupar aquest estil de vida. Les xarxes socials comunitàries també, també tenen a veure amb la disponibilitat d'espais tant oberts com equipaments per desenvolupar activitats conjuntes o per autoorganitzar-se amb segons quines intervencions d'autoajuda o d'autoconeixement de la societat. Les condicions de vida i treball. Les condicions de vida i treball tenen molt a veure, sobretot amb els edificis també, quins serien tant de vivendes com de treball. Hi ha una branca de la salut pública, que és la salut laboral, que és aquella que determina tots els riscos laborals que podem tenir en relació amb el que és l'equipament, la disposició de les taules, la temperatura, ara ens adormirem aviat per la calor que fa, per exemple. Les càrregues electromagnètiques, aquestes que donaven aquesta malaltia de les cames, que s'apluja la musculatura de les cames, etc. No? Vull dir, hi ha una sèrie de condicionants físics que està tot estudiat amb experiments concrets per cada una de les línies aquestes de relació entre espai físic i salut, que és la manera que avança la ciència mèdica, no? Que és a través d'experiments. Vull dir que amb això són molt rigorosos o són molt rigorosos amb el que són experimentació científica, doncs això, buscar una mica relacions entre unes variables i unes altres. El tema d'educació, bueno, tot l'entorn de l'escola, les seves disposicions, la capacitat de fer... Per aquí sí que ens sentiu? Ah, vale. Pues jo no. Ahora.
I anem seguint cap amunt, perquè altres són situacions que són de caire social, que són de caire general, i finalment doncs, tot el que seria la part mediambiental, no? Que tant té a veure amb el que és la qualitat de l'aire com la qualitat de l'aigua i de la terra, no? Per poder desenvolupar activitats agrícoles, segures, etc., o per tenir una salut respiratòria suficient o adequada, no? Veieu que hi ha una vessant molt àmplia d'aspectes que incideixen en la salut i que sumats o multiplicats poden generar un efecte o un altre. Què ens interessa aleshores a nosaltres transmetre? De quina manera cada un dels estaments, a cada un d'aquests nivells, es pot incidir, es pot intervenir per fer prevenció o evitar segons quines coses que ja sabem que passen. La carta d'Ottawa aquesta de l'OMS planteja això, és a dir, dissenyar polítiques públiques saludables, això significa que allò que fem, que és una de les línies que s'està intentant treballar ara, no? Que en els ajuntaments o en la Generalitat de Catalunya s'intenti que hi hagin, déu-n'hi-do, ara, intervencions amb altres polítiques que no són pròpiament la sanitària, com per exemple amb territori i urbanisme, ara es diu Conselleria de Territori i Sostenibilitat, amb benestar social, amb ensenyament, etc. Per què? Perquè sigui una com objectiu transversal a les altres iniciatives polítiques i tècniques. Per exemple, en l'àmbit que jo vaig participar de Territori i Sostenibilitat, fa uns anys vam fer el que dèiem, bueno, ja ho coneixeu tots, que és la llei de barris, la de regeneració urbana. Allà vam intentar que ja hi havia tres potes dintre d'aquesta llei, que una era la regeneració urbana, ja fos de centres històrics, com va començar sent, o d'àrees, diguéssim, perifèriques de les ciutats, i després van començar amb viles més petites, la primera part eren municipis més grans, després començar amb viles més petites. Amb això amb una inversió del 50% de la Generalitat, 50% de l'Ajuntament. Doncs les línies de treball en aquest sentit eren tres. Una era la regeneració urbanística, és a dir, vivendes, espais públics, equipaments, vale? I l'altra era la cohesió social, que era això que parlàvem. Per què? Perquè hi havia uns col·lectius que estaven vivint en aquelles zones per la degradació del barri, s'havien abaratit les vivendes i per tant havien anat a parar gent que no tenia més recursos econòmics per anar-hi. Doncs es van concentrar en uns perfils de població molt semblants en molts d'aquests barris, que eren persones grans que havien viscut sempre en allà i que ara estaven vivint soles, amb moltes edificis sense escales, etc., amb l'aïllament social i els riscos per la salut que això pot significar. Si una persona gran no pot baixar cada dia, per exemple, a comprar el dinar, o no pot anar a la farmàcia, etc., per por a caure, i això hi havia situacions bastant comunes. I després col·lectius de persones immigrants, doncs, que per la situació econòmica doncs, no podien accedir a cap altre tipus d'habitatge, fins i tot que tenien problemes de salubritat i de condicions mínimes de subministrament d'aigua, etc. No? I per ells també amb tema d'instal·lacions, etc. Doncs clar, amb aquestes intervencions es va intentar també que tot allò que repercutia en aquestes poblacions, si eren desallotjaments o si eren reallotjaments en altres llocs, es fes des d'una política social, d'acord? Tenint en compte una mica quines eren les particularitats d'aquesta població. Crear entorns favorables és això que estem parlant o que volem parlar avui, és a dir, transformar les ciutats per a què? Perquè siguin saludables, no estem dient res que segurament no feu, segurament ja ho teniu en compte i segurament ja ho feu. Potser ho feu sense saber que ho feu amb aquesta finalitat o que finalment aconseguireu tota aquesta repercussió. Que això seria interessant també de veure quin impacte té allò que s'està fent des de la vessant més tècnica amb la vida quotidiana de les persones i tenir un feedback, una valoració
també de quins efectes està tenint, el poder fer més carrils bici o el de poder fer els camins segurs pels infants que van a l'escola o tenir més espais verds, per exemple, quina dinamització genera això amb la vida comunitària o amb el sortir al carrer de persones que abans es queden a casa perquè l'ambient era insegur, per tràfic, etc. No? Vull dir, una mica veure no només la vessant del projecte abans de fer, sinó també de la utilització que es fa després, no?, d'aquell espai. Desenvolupar les aptituds personals, que és una altra línia, que la fem més els que treballem amb les actituds de les persones, ja no és treballar amb l'entorn, és treballar amb les actituds, que és això, doncs, saber com has de fer les coses, etc. Bueno, això ja entenem que és el que ja li diem educació sanitària, però alguns l'haureu fet, però jo què sé, si has estat embarassada, per exemple, s'ha anat fent, no?, unes activitats de millora o d'acompanyament del que seria la criança de la criatura, o si tens una persona gran a casa, haureu a lo millor fet alguna activitat d'envelliment saludable, és a dir, de quina manera has de menjar, de quina manera... Això no té res a veure amb l'espai, en principi, però si tu li dius que ha de fer activitat física o que ha de sortir a passejar dos cops al dia, etc., doncs clar, has d'assegurar-te que té les condicions d'això a l'escala, de poder-ho fer, de poder-ho fer. Per tant, aquí la idea era una mica juntar-ho tot. És a dir, nosaltres no ho farem perquè som professionals de la salut, però sí que intentarem que uns altres ho tinguin en compte. Una mica la idea és aquesta. Respon amb aquestes necessitats de les persones, que serien les bionecessitats, bàsicament és a l'aire, a l'aigua i a la terra, com a éssers vius, sense més, no cal, a vegades se'ns oblida, no?, que tenim aquestes necessitats bàsiques. Què significa, si algú li interessa, jo per no entrar una mica en el que és relació, problema, malaltia, que tampoc penso que sigui el lloc, però si algú li interessa saber què pot generar, doncs clar, de problemes respiratoris, infeccions, gastrointestinals, etc. No? És a dir, tot el que sigui intoxicació per productes que no estan en bones condicions per l'ús humà, per dir-ho així de forma clara i extensa. I això pot passar en relació als aliments, això pot passar en relació a l'aire i això pot passar en relació a les humitats d'un edifici que poden generar problemes de tuberculosi o d'altres problemes respiratoris. Bueno, si voleu, podríem fer un dia un paral·lelisme, però tampoc és que sigui, voldria defugir d'això de la causa-efecto, perquè hi ha moltes altres coses que afecten. Les psiconecessitats, això del soroll, per exemple, és un tema que s'està estudiant bastant darrerament, és a dir, quins són els nivells, està estipulat per l'Agència de Medi Ambient Europea, claríssimament, però l'OMS sempre va una miqueta més enllà, no? És a dir, bueno, no, es pot anar una miqueta més enllà i, clar, penseu en una ciutat la quantitat de mesures que podríem fer diferenciades de nivells de soroll i durant quant de temps aquella persona està patint aquell nivell de soroll, la intensitat, etc. Vull dir que s'hauria de veure per cada una, imagineu-vos el que significaria haver de fer un estudi tan pormenoritzat. Però bueno, com a mínim tenir en compte l'impacte que pot tenir, no? I després les necessitats de mobilitat. La mobilitat nosaltres la considerem molt important, no només en quant a accessibilitat, sinó també a oportunitats d'això que us deia, de transport públic o de transport alternatiu, digueu-li com vulgueu, de manera que no només la gent pugui utilitzar les cames per desplaçar-se, més que altres mitjans, perquè és cardiosaludable absolutament, és a dir, està comprovadíssim que això és com antídoto contra problemes cardiovasculars i cancerígens, fins i tot. És que clar, em sembla, no em vull posar molt extrema perquè si no sembla que sigui molt... Però és cert, vull dir, això amb una activitat quotidiana, durant anys, etc., està comprovat que és així. Sinó també en quant la mobilitat, en quant a això que us deia abans, les oportunitats per fer coses. És a dir, la gent que no té capacitat, per exemple, la gent amb més dependència, siguin infants o siguin persones grans amb dificultats de mobilitat, doncs, bueno, des del nostre punt de vista hem de pensar en un afegit, en alguna acció de discriminació positiva, si volem, perquè puguin tenir els mateixos tipus de probabilitats de moure's per poder fer els seus projectes de vida, és a dir, estudiar, treballar, anar a l'escola, etc. El treball,
Amb això hi ha un tema que vosaltres el coneixeu molt millor, tots els desplaçaments que s'han de fer en relació a les oportunitats de feina que hi ha, i ara encara més, és a dir, allà on et surti la feina t'has de desplaçar. Què significa això? Desplaçar tota la teva família, tots els conductes de vida, o passar-te la vida viatjant. Això ens significa un repte important, no només per transformar les ciutats, sinó els entorns d'aquestes ciutats, i algú que també, algú dic, alguns, que pensessin en una lògica, no, de vida quotidiana que fes que això fos una mica més fàcil. No? Els riscos, això, la contaminació, la toxicitat, la insalubritat en els espais, l'absència de béns bàsics, aliments, terra, aigua, tot el que vivendes, transport, bueno, el de les vivendes ja no cal que insisteixi perquè ja ho sabeu tots, no? La necessitat de la disponibilitat, però i l'adaptació també a les necessitats particulars que pot tenir una persona al llarg de la seva vida, que segurament són diferents, però també problemes greus que s'han vist darrerament amb el tema de la sobreocupació de les vivendes, amb problemes de salut derivats d'això, amb la infraocupació també, no? També per abandonament i per altres tipus de dificultats que s'han esdevingut del deteriorament de l'espai. No? Això, bueno, diguéssim que el que està pensat perquè l'habitin persones, doncs l'ideal és que ho habitin persones i amb la mesura adequada a les necessitats d'aquestes persones. Què ens trobem ara? Doncs això, possibilitats d'aïllament social segons el lloc on visquis, si s'ha quedat degradat, si no, s'han trencat les comunicacions, etc. Pobresa i marginació social, pensem això que us estic dient, no és una causa directa, són coses que poden ajudar a que això passi, d'acord? Passen moltes coses perquè hi hagi pobresa i marginació social, sobretot el no tenir feina, això ho tenim claríssim. Però si a sobre has de canviar de vivenda, te n'has d'anar a una altra, amb uns altres, això està passant avui, que la gent que està acumulant-se les famílies a sota d'un sol font d'ingressos, i això significa doncs, que membres d'aquesta família han de deixar de fer coses, l'activitat de lleure que podia tenir el nano doncs, ha quedat molt lluny, etc. A veure, això no és culpa evidentment de ningú, però que són fenòmens socials, simplement, que són fenòmens socials que el fet de tenir a l'abast, no? Dintre del teu espai, les possibilitats de mobilitat són importants per desenvolupar. Ja no entrant després en temes dels canvis que signifiquen per les persones el canviar d'hàbitat en quant al paisatge quotidià, la identitat respecte a l'espai en el que estàs vivint que has hagut de canviar, etc. Nosaltres teníem fins ara una vida bastant estable, fins ara, vull dir, fins fa 10 anys aproximadament, o fa 15 anys, en el que treball, família, vivenda, estava bastant en la nostra esfera, per dir-ho així, històricament significativa. És a dir, no ens havíem d'anar molt lluny. Si us recordeu o veieu les pel·lícules americanes, no? Que la gent se'n va a l'altra punta per fer la carrera i després no es veuen durant no sé què. Aquesta disgregació social al nostre país no ha passat encara, però comença a anar per aquí. Quan la gent marxa fora per haver de treballar, quan crea una nova família ja on ha anat, quan aquí no té possibilitats de tenir un habitatge, quan l'habitatge que té l'ha de compartir fins als 40 anys, etc. És a dir, hi ha molts fenòmens socials que també ens donen inputs de quins reptes es poden tenir de cara a la transformació de les ciutats o la configuració de l'espai. Vaig ràpid, eh? Això és no el veureu, però és un quadre que, si voleu agafar la referència, els perills que hi ha de les ciutats, dels assentaments humans, diguem-li, no ciutats, assentaments humans a Europa, per efecte del canvi climàtic, no? És a dir, possibles problemes de temperatura, tot això afecta la salut també, els canvis de temperatura que estem tenint, tenim puntes de calor i puntes de fred que fan morir a la gent, vull dir, gent gran, gent amb patologies cròniques, però són efectes que tenen a veure, no té a veure amb l'espai físic, eh? Però sí segurament amb la contaminació. Problemes en relació als vessaments d'aigua, inundacions, ho estem veient cada dia, no? Bueno, cada dia. Els incendis, no diem si són provocats o no, però també hi ha més preponderància amb això, que tot això, li diem, són perills per la salut de les persones, sigui per accidents o sigui per mort directa. A la regió mediterrània també unes particularitats concretes, l'increment de la biodiversitat, ja no ens parlo, no? L'increment de la
de la temperatura de l'aigua, de la temperatura de l'aigua, el que està significant, bueno, és a dir, el nord d'Europa, el mig d'Europa, el sud d'Europa, zones costeres, zones de muntanya. Bàsicament, els eixos són aquests, no? Les franges, i si és zona de... Amb això hi ha uns riscos ja estudiats i definits, és a dir, que si no intervenim, no sé per què serà, però de fet està dibuixat claríssimament el que pot passar, no? O el que pot anar passant. Això és una altra vegada dir-vos, en què podem intervenir? Podem intervenir en els escenaris de la vida, és a dir, on vivim? Doncs a les cases, vivim en els llocs de... No? Amb les feines, vivim en el carrer quan transitem, quan ens quedem en el carrer, vivim en el transport, podem tenir espais o no per fer activitat física, a l'aire lliure, podem tenir accés directe a aliments de primera necessitat, frescos o no, per això hem de construir mercats. Problema amb el tema del comerç de proximitat, sabeu que s'està transformant el comerç de proximitat en moltes ciutats, això vol dir que l'accés a la botiga del costat per anar a comprar allò i tornar, a certes persones viuen així, no. Hi ha altres que anem al súper un cap a la setmana, però hi ha gent que no, el que fa és necessiten tenir una disponibilitat bastant immediata, doncs clar, tots els comerços també estan variant de forma, variant de continguts i fins i tot d'imatge. Segons a quines ciutats, no sé Mataró, si sou tots d'aquí, però segons a quines ciutats que aneu de Catalunya o d'Espanya, és igual, doncs realment vas passant i vas veient que aquest comerç ha obert, l'altre tancat, ara no sé si això està allà, ara jo no sé si la panaderia sigui en el seu sitio. Hi ha una transformació constant que pot fer que les referències, diguéssim, de les persones respecte a la seva cobriment de necessitats immediates, doncs sigui molt inestable. No? Això una mica intentava fer, i això m'agradaria que m'ajudéssiu també, a vosaltres, a posar-vos en el cas, no? Quin paral·lelisme podem fer en relació... No és horitzontal, perquè tant pot ser tot això i tot això. És a dir, jo poso aquí que ens cal per tenir una millor salut dintre de les cartes que se'ns ha donat, que són les nostres càrregues genètiques, què podem fer a més, no? Doncs, a part d'intentar fer aquests estils de vida saludables, que bàsicament es refereixen a això que us deia, alimentació, exercici físic, i després tenim tot el gran paquet del que és la salut mental, que això ja té altres característiques, perquè bueno, és una epidèmia en el segle XXI i ho serà encara més, problemes i cada vegada més edats més primerenques, no? Altres tipus de dificultats, bueno, això ja no hi entraré, però de quina manera els espais de convivència sabem que ens poden ajudar a afavorir la salut mental, el soroll controlat ens ajuda, està també demostrat que té a veure amb la salut mental, i a l'espai verd, en relació al gris, per dir-ho així, també està relacionat amb una millor salut mental. D'acord, sí, de sobre. I això ja ho has anat dient. Necessitats que tenim per fer això, totes aquestes que tenim a l'esquerra, què tenim a la dreta, una sèrie d'aspectes sobre els que vosaltres treballeu, amb tècniques diverses, amb mirades diverses, amb eines de treball diverses, però que ens agradaria poder creuar d'alguna manera com podem conjugar unes amb les altres, d'acord? És a dir, insisteixo, segurament ja ho feu, però potser no sou conscients de l'impacte positiu que pot tenir. Què ens necessitem, en definitiva? Jo us dic el que necessitem per una millor salut, una ciutat que sigui neta i sostenible. Neta vull dir en relació a això, a l'aire també, a l'aigua, que permeti la socialització i la generació de xarxes, és a dir, que tingui una forma que permeti que hi hagi, no només passem, sinó que ens quedem amb els espais també per poder xerrar, encara que sigui, que generi o permeti
oportunitats i projectes de vida, això que us deia de les mobilitats, de l'equilibri entre llocs de treball, a vegades no depèn de nosaltres, evidentment, que hi ha algú que diu, no?, amb quin model de ciutat vol, de manera que hi hagi un equilibri que permeti que la gent de la seva pròpia població tingui feina o possibilitats de feina, de lleure, d'activitat física, etc., en el mateix ecosistema, però a vegades no és així, ja ho sabem. Doncs clar, potser hem de treballar amb uns nivells més supra, no?, doncs per no haver de tenir, com ha passat en algunes ocasions, un poliesportiu a cada una de les ciutats del municipi, per petita que fos, perquè no érem capaços de negociar amb el municipi del costat de fer-la servir els dos, no? Bé, una mica de racionalitat en aquest sentit, en l'escala amb la que es defineixen els serveis. Que permeti aquests sentiments o es mantinguin aquests sentiments de pertinença i identitat, això que dèiem dels canvis de la població molt constants i dels usuaris dels espais també molt constants, poden ser un repte per aquest sentiment de pertinença i identitat. Haurem de veure com es constitueixen aquests sentiments, perquè si no es constitueix un sentiment de pertinença a un espai, tampoc es té cura d'aquell espai i tampoc es treballa a favor d'aquell espai. Que sigui sistèmica integral, això vol dir aquesta visió una mica que demanem nosaltres, de que s'integrin les intervencions que es fan de qualsevol tipus en una ciutat, amb les part, diguéssim, més del continent i el contenido, per dir-ho així, no?, de les persones que després n'han de fer ús. I aquí només una proposta a nivell d'això de planificació. Quan diem planificació, nosaltres també planifiquem, els sanitaris planifiquem, els d'esports, no sé, suposo que també, tothom planifica, no? La cosa és com ho fem i amb quin ritme, quines eines, amb quina visió, sobretot. És una visió global, és una visió molt parcialitzada. Doncs nosaltres proposem que seria bo, ho hem provat i ha pogut funcionar, posant-nos d'acord amb els objectius davant d'una situació determinada sobre la que s'ha d'intervenir, és a dir, abans de fer, pensar, i pensar com, no només nosaltres, sinó també, això ja ho sabeu, amb la implicació de la ciutadania, però no només perquè demanin què volem, sinó també perquè siguin recurs propi de la comunitat per fer coses. És a dir, que nosaltres, per exemple, en treballs en serveis a les persones, no ens posicionem amb la població només de cara a tu ets l'Ajuntament o tu ets la Generalitat, tu em pots demanar què vols, sinó també per definir exactament quines són aquelles necessitats que té, no les que ens donen els números i les estadístiques, sinó les més viscudes, però també per poder comprometre's a realitzar activitats. És a dir, en el cas de l'espai físic, per exemple, doncs amb joves que han estat els grafiteros, no?, per dir-ho així, ara no hi ha tants, doncs a fer projectes de reparació d'aquell espai a través de programes socials i educatius. I això que us deia, tancar el cercle de manera que sapiguem allò que hem fet, per què ha servit, ha anat bé, no ha anat bé, perquè això ens fa aprendre, simplement és per això, tampoc és per controlar ni fiscalitzar, sinó simplement per retornar a aquells que ens han iniciat l'acció, que és la necessitat, la problemàtica, el desig polític és igual, allò que fa l'input d'entrada ens permeti tancar una miqueta també per poder fer un cicle d'autoconeixement, per dir-ho així, no? Una miqueta la idea seria pensar-ho així. Això ens implica uns reptes, i és l'última, gràcies, que són de comunicació. Nosaltres, clar, hem vist que és molt difícil comunicar-se entre disciplines molt diferents, perquè tenim llenguatges diferents, tenim perspectives també diferents, metodologies i eines diferents. Què passa? Que si ens centrem en l'objectiu comú, i això seria bo, dedicar tot el temps necessari a posar-te d'acord en quin és l'objectiu que ens és comú, no? Abans de fer una intervenció, aclarir-ho abans de començar, però tant sigui en un nivell micro d'un projecte concret que fas amb un client com a una transformació d'un barri sencera, no? És a dir, prendre's temps per parlar amb tots els agents que poden ajudar-nos i que ens poden també posar l'altra banqueta si fa falta, i per això necessitem tenir eines de comunicació, flexibilitat, coneixement de l'altre,
i seure per arribar a acords de negociació i també saber comunicar als nostres interiors de les nostres organitzacions com han de ser aquestes transformacions, perquè sabeu, si treballeu en organitzacions, que a vegades tu ho tens molt clar, però nosaltres no. Aleshores, clar, amb aquí arribaràs al pacte que puguis arribar tant en horitzontal, amb els teus companys de visió, per dir-ho així, com en vertical. Però en tot cas, treballar per anar millorant, és a dir, treballar amb els èxits i amb els fracassos una mica, però intentant construir a partir d'aquí. Aquesta és la nostra proposta perquè sigui una mica més integrada la intervenció que afecta el comú de nosaltres, que és la ciutat. Doncs res més. Gràcies.